Hola, bon dia. Soc la Rabab, ara xec, alumna de l'IES Poblenou. El 2018, concretament el mes de setembre, vaig rebre l'oportunitat d'anar d'Erasmus a Holanda. Per què vaig escollir Holanda? Holanda és un país molt bonic, molt multicultural, perquè vaig estar l'any 2017 i em va agradar. I vaig tenir la fantàstica idea de poder anar algun dia i aconseguir experiència internacional i així millorar el nivell d'anglès. I penso que realment és un país preparat per a que la gent vagi d'Erasmus i pugui experimentar i aconseguir tot el que realment té com a objectiu principal, que seria rebre experiència internacional i millorar en idiomes. Penso que ha sigut una fantàstica experiència i considero que és super important i essencial que el jovent d'avui dia pugui fer-ho, avançar i anar i rebre totes aquestes coses positives que el dia de demà jo almenys considero que és una oportunitat per créixer a nivell personal, a part d'acadèmic, sobretot personal. Creixes molt, aprens molt, aconsegueixes molta responsabilitat, espaviles moltíssim i aprens, ja dic, a part de nivell acadèmic, personalment s'aprèn moltíssim. Jo, per exemple, vaig tenir una mica més de sort en quant a trobar empresa, perquè va ser gràcies a les bones referències que vaig tenir de l'empresa ubicada a Barcelona. Em van donar l'oportunitat de començar a Holanda. Em van donar, sobretot, l'oportunitat d'estar després de 3 mesos una mica més, gairebé un any. Va ser una experiència impressionant, magnífica, de la qual encara em marca i m'encanta. I sobretot animo als estudiants de tot tipus de graus que s'animin a fer l'Erasmus, que no pensin que és complicat o avorrit, al revés. Aprens moltíssimes coses i considero que realment la gent s'animi més a sol·licitar aquest tipus de programes i intentar-ho almenys perquè realment val moltíssim la pena. I fins aquí la meva experiència i res, espero que us animi a